Jardí de roses, el tema d'avui. El primer que hem de fer és fer un bon dibuix, sobretot de la rosa principal, que és aquesta més grossa. La resta pot ser que fem una aiguada, deixem que se'ns en vagin una mica, no cal que la dibuixem massa, massa afinada. Però la primera rosa, la principal, aquesta sí que cal dibuixar-la bé. Veieu que no cal, a veure, és un dibuix que hi ha molta, molta cosa, hi ha moltes roses, hi ha fulles, igual que us he dit a la rosa, que hi ha la rosa principal, que aquesta sí que l'heu de dibuixar bé i les altres les podeu deixar una mica insinuades i ja està, les fulles també, el criteri és exactament el mateix. Ja veureu que després fem una aiguada, deixem que es difuminin una mica, però n'hi ha tres o quatre principals, les que deixarem que tinguin més protagonisme, que aquestes sí que s'han de dibuixar. No cal que les dibuixeu amb molt detall, ja veureu que faré una aiguada i que les dibuixaré molt per sobre, però sí que situar-nos una mica bé en allà on anem a col·locar aquestes, tant les roses com les fulles. Bé, veieu que començo a situar a situar aquestes roses. Faré tot una primera capa, senzillament de situació. O sigui, col·locaré com una aiguada molt, molt lleugera, amb un to molt clar, que després ja veureu que l'aniré pujant, encara que ara us sembli que és un rosa bastant pujat, després, a mesura que vaig pujant el color, també pujaré el to aquest clar, en principi que estic col·locant ara. Però bé, com a mínim em serveix per situar-me. Bé, situo les roses amb una aiguada ràpida, sense preocupar-me massa del dibuix. Situo també, ja veureu, les fulles. I faig primer una primera presentació general de l'exercici, que després aniré tractant, matisant i mimant bastant a l'exercici en quant a dibuix es refereix. Si en algun moment veieu que us puja massa el color, recordeu que tenim el recurs del paper de cuina, el baixa. I a més, en aquí l'he fet servir a diversos llocs, perquè com que és un exercici que hi ha molta cosa i molt complicat, per baixar una mica el color i texturitzar en determinat moment alguna fulla o fins i tot la rosa, en aquest cas. Veieu que ara estic posant una capa també de verds. Dels verds principals, allà on m'aniran les roses, després l'aniré pujant de color. Però si més no, estic fent una situació general de tal com anirà l'exercici. El que no us recomano és que comenceu per dibuixar una flor i fins que no heu acabat la flor no continueu fent l'exercici, perquè ja sabeu el que passa, que a vegades es valora malament fet d'aquesta manera. Jo el que faig és una entonació general i després vaig pujant de color.
La part aquesta de la dreta sí que la tractaré molt poc. La faig un primer tanteig ara inicial i és la que menys treballada tinc. Fins i tot després podeu fer-li una mica passar-li una mica d'esprai i fer una mica d'aiguada, que us quedi aquesta de quedar bastant, bastant diluïda. Els verds, malgrat he dit que faig una primera entonació general, que és el que estic fent, sí que els poso ja una mica amb la intenció. Si us fixeu, o sigui, vaig canviant el color, és el que em refereixo. Si us fixeu, tota aquesta part de baix, les fulles són molt blaves. He fet una barreja, he fet servir el verd esmaragda amb blau. Podeu fer servir un blau cobalt, que us anirà bé. Quasi millor un cobalt que un ultramar. I començo a donar ja una mica el sentit general de l'exercici. També a la banda de dalt hi ha bastantes fulles que són de color blau. Doncs bé, ara ja, encara que no sigui concretant gaire, sí que li dono una mica la diferenciació dels verds aquests. Veieu que quan poso els verds vaig deixant espais perquè senzillament em respiri el fons, que amb unes vegades serà el blanc del paper i d'altres vegades el groc.
Faig servir per aquest exercici bastant en aquesta primera taca el pinzell de punta quadrada i el faig servir, a veure, cadascú fa servir una mica el pinzell en el que s'hi sent més còmode, però jo el faig servir aquest de punta quadrada al començament sobretot perquè no em permet perfilar gaire. No vull ara en aquesta primera taca fer perfils massa acurats, sinó senzillament donar una nota de color. Què em permet aquest pinzell? Em permet fer omplir superfície sense que fer massa detall. Per això és el que faig servir. Posteriorment ja veureu que no, que faig servir un de punta rodona, que és el que més serveix per precisar. Ara començo a donar-li una nota de color, ja concretant més, a la rosa. Aquest exercici sí que, encara que us ho sento, oh, és que s'ha de fer pètal per pètal, sí, s'ha de fer pètal per pètal i entenent bé la forma que estem fent, posant els foscos allà on calen. És un exercici no de gaires pinzellades, sinó de posar la pinzellada en el lloc on li correspon. I en algun lloc, també per acabar de definir la forma, cal que li poseu algun perfil. Els perfils, no, quan parlo de perfil no vull dir tota la flor resseguida, que això queda fatal, sinó senzillament en un moment determinat col·locar, accentuar, o col·locar un perfil en el lloc aquell més fosc que requereix per acabar de delimitar la forma. Veieu que vaig treballant pètal per pètal, col·locant els foscos en els llocs adequats. Normalment acostumen a ser en les parts més fondes de la rosa. No faig servir massa color, colors diferents, em refereixo. El color que he fet servir és un carmí de garanza. En algun moment l'he matisat amb una mica de taronja, perquè em rebaixi una mica el to aquest tan rosat. Podeu fer servir alguna altra rosa que tingueu. Jo el que tenia era aquest i és el que he aprofitat.
Com ja us he dit, aquesta flor, la flor principal, sí que l'he tractat amb molt de carinyo i m'he pres el meu temps en dibuixar-la i en donar-li volum. Les altres podeu, si us fa l'exercici molt farragós, deixar només com una nota de color i no treballar-les gaire, però aquesta sí que és important treballar-la bé. És en realitat l'exercici està resumit en aquí. He deixat, no de manera definitiva acabada, però sí ja bastant feta la flor principal. I després he anat tocant les altres. Penseu sempre en la visió de conjunt, de saber exactament a quin punt estem situats per treballar més o menys un element. Sempre s'ha de tenir una mica la visió aquesta de conjunt. Si no, ens podem trobar amb la sorpresa de que treballem molt una cosa i després veiem que ens hem equivocat i tinguem de rectificar. Sempre de conjunt, anar pujant el color de mica en mica.
Bé, ja tenim l'exercici una mica més avançat. Veieu que he donat aiguada en el fons per pujar el color d'aquestes fulles verdes. Per què he pujat tant el color? Senzillament perquè quan més pugi el color de les fulles, més em ressaltarà les flors. I senzillament doncs, vaig col·locant el fosc i el clar en allà on convé. Vaig treballant, sabeu que inicialment hi hem posat diferents verds, vaig mantenint els verds aquests més clars i vaig enfosquint aquelles zones que em proporcionaran l'ombra i que a més em faran sortir la flor, sobretot la principal. Recordeu el que sempre us he dit, que perquè surtin els clars el que he de fer és posar fosc, i aquest també és un exemple. Veieu com he anat pujant bastant el fosc. Torno a fer servir al final el pinzell aquest, i aquest és més gruixut, de palatina, perquè vull que em quedi algunes pinzellades sueltes, no vull que em quedi molt, molt perfilat, eh? Per tant, intento treure-li una mica els perfils i fer la pinzellada suelta. I repeteixo que el pinzell aquest em permet no acabar de perfilar. Bé, ja tenim l'exercici acabat. Espero que us hagi agradat.